Fa uns anys, l'Associació Amics de Riba-roja d'Ebre va iniciar el seu treball de descoberta dels forns d'oli de ginebre en l'entorn immediat del municipi i a partir de llavors ha anat impulsant un seguit d'accions i activitats per promoure la seva investigació, preservació, salvaguarda i difusió. L'any 2019, l'entitat va mostrar-nos el desig de disposar d'un pla per estructurar les actuacions al voltant del patrimoni dels forns. Com a empresa especialitzada en patrimoni cultural i transformació comunitària, Inclita Cultura, constituïda per la Maite Hernández Sahagún i jo mateixa, l'Ingrid Bertomeu Cabrera, durant aquest 2021 hem presentat el resultat de l'elaboració d'un pla estratègic que compta amb el suport de l'Institut Ramon Muntaner i l'Ajuntament de Riba-roja d'Ebre, així com la col·laboració de l'Institut Català d'Antropologia. Des d'un enfocament participatiu, holístic i transversal, el Pla Estratègic per a la Salvaguarda i Dinamització del Patrimoni dels Forns d'Oli de Ginebre de Riba-roja d'Ebre té per finalitat posar en valor, salvaguardar i dinamitzar els forns d'oli de Ginebre com a element del patrimoni cultural local i eina per a la custòdia del territori. Per assolir aquest objectiu, es considera premissa bàsica estimular la consciència col·lectiva sobre el patrimoni de tal forma que sigui a través de les accions o dels procediments volem i es vol incidir en la població més jove. Paral·lelament, es vol fomentar la implicació de la comunitat en la salvaguarda dels forns, tant a nivell local com a comarcal, així com impulsar el turisme cultural i noves línies de recerca científica. Tot plegat, mantenint una visió de treball compartida i participativa.